El Lleida Esportiu defensa demà dissabte la seva posició de play-off i ho fa al camp d'un altre rival directe, el Llagostera. És la primera de les 7 finals que l'equip té per davant i els blaus esperen tornar amb un bon resultat, tot i que són conscients que no serà fàcil. I és que els gironins són, sens dubte, la revelació de la competició i el seu camp un dels més complicats de la categoria. La Lliga entra aquest cap de setmana en la seva fase decisiva amb una jornada d'aquelles que pot provocar les primeres distàncies entre el nombrós grup d'aspirants a disputar el play-off. Fins a 5 enfrontaments entre rivals directes es donen aquesta jornada i el primer d'ells és el que el Lleida ha de disputar al camp del Llagostera. Els blaus defensen la seva candidatura en un dels terrenys de joc més difícils, però ho fan potser en el millor moment de la temporada i sense cap tipus de pressió. Sabem d'on venim, sabem la dificultat que tindrà poder-se mantenir en aquesta situació i pressió no n'hem de tenir cap. El que hem de tenir és l'autoexigència de donar-ho tot, de fer el màxim esforç que puguem, fent les coses el més en equip que puguem i a veure on arribem. Emili no espera ni molt menys tirar endavant amb facilitat el partit. El camp, de petites dimensions, i el rival, que en treu un gran profit, complicaran molt la vida a un Lleida que davant l'Olímpic va signar una primera mitja hora de joc brillant i que demà serà gairebé impossible repetir. No som el Barça per anar a guanyar els partits com va passar l'altre dia, que la primera part poses 3-0, això no passarà i per tant hem de trobar un bon equilibri entre ser ambiciosos i estar ben protegits i saber madurar el partit. Tot i defensar la seva posició de play-off, els blaus saben que la classificació encara ha de donar molts toms i que són molts els equips que aspiren a jugar a la promoció. Ningú ara fredament pensa que això ho tenim, això anirà rodat. L'únic que hem de fer és pensar que cada partit és de màxima dificultat i hem d'intentar fer les coses bé i no pressionar-nos excessivament. Per aquest partit, Emili Vicente té les baixes segures dels lesionats Dani Pujol i Miguel Azpar. En Asier, amb molèsties físiques, és dubte i el tècnic ha decidit fer una convocatòria de 17 futbolistes en la que no hi han entrat per decisió tècnica Cheikh, Milla i Oriol. El partit entre el Llagostera i el Lleida es juga aquest dissabte a les 5 de la tarda.